Hola a tots i benvinguts a un nou vídeo tutorial. Estem en història moderna de segon de l'ESO en el tema número 10 que fa referència a l'Europa del segle XVII. En aquest tema, aquest vídeo exposant que tractarem i analitzarem el segle d'or de la pintura espanyola com un capítol especial. D'entrada, hem d'al·ludir al fet que si el segle XVII per a la monarquia hispànica és la fi de l'imperi a nivell polític, tant les lletres com les arts experimentaren un auge i una excel·lència que feren catalogar aquesta centúria com la del Siglo de Oro espanyol. Amb una temàtica variada i diversa, les principals figures de la pintura compongueren retrats, natures mortes, escenes de la vida quotidiana, escenes mitològiques, en definitiva, un compendi d'artistes que deixaren un llegat fins ara no superat en la història de l'art, o suposadament, com diuen els estudiosos de la matèria, no superat en dita història de l'art. Diego Rodríguez de Silva i Velázquez, 1559-1660, natural de Sevilla, és sens dubte el màxim exponent de la pintura del moment. Cridat pel comte Duc d'Olivares durant el regnat de Felip IV en el segle XVII, esdevingué pintor de cambra del sobirà i desenvolupà una carrera artística i cortesana caracteritzada per una pintura magistral basada en les seues característiques: l'ús excel·lent de la llum i la de la perspectiva aèria que li permeteren pintar l'aire amb la degradació dels colors. Complexitat de les composicions amb plànols i focus lumínics diferents. Realisme de les escenes i profunditat psicològica dels personatges que els intenta humanitzar. Aquests són alguns dels quadres més cèlebres al llarg de la seva vida i que tenim en la pantalla. Parlem de l'Aguador de Sevilla, la Forja de Vulcano en la part inferior dreta, el retrat d'Innocenci de Ser, la rendició de Breda també en la part superior dreta o les menines, allò que han anomenat alguns autors com la teologia de la pintura. Així mateix, Josep Ribera, 1591-1652, nascut a Xàtiva, però amb el desenvolupament de la seva carrera a Itàlia, on era conegut com l'Españoletto, pinta quadres religiosos i temàtics influenciats per la figura de Caravaggio i amb efectes de claroscur marcats. L'expressió de sentiments per part dels personatges, tal com veiem a les imatges, estrets de models de la vida real, commouen per la força i humanitat que desprèn. Sobretot els martiris, com és el cas de el martiri de Sant Felip que trobem a l'esquerra o el de Sant Bartomeu a la nostra dreta. Després, Francisco de Zurbarán, 1598-1664, fou un pintor extremeny format a Sevilla que evolucionà des de l'estil caravagès fins a un propi i personal amb temàtiques molt variades com, per exemple, la temàtica religiosa que trobem a la nostra dreta o la de natura morta o bodegons. Darrerament, cal esmentar la figura de Bartolomé Esteban Murillo, 1617-1682, una miqueta més tardà que els anteriors i que pinta sobretot temes religiosos, especialment immaculades i també escenes de la vida quotidiana de caràcter tendre, tal com podem observar també als imatges. Bé, fins així el nostre vídeo tutorial d'avui. Espero que us hagi servit d'ajuda i ens veiem a classe.